Jo crec que l'acte d'avui, tan emotiu, troba un buit considerable amb l'absència del nostre enyorat amic i mestre Manuel Sánchez Guarner. Ell, amb la seva paraula sempre o quasi sempre calmosa, però sovint també abrandada, hauria posat les coses en el seu lloc probablement més bé que jo. Però ell no és entre nosaltres, o és entre nosaltres més que mai, perquè el tenim en la memòria, en una memòria que durarà tota la vida. Acció Cultural del País Valencià ens ha convocat així i avui a commemorar el 50enari de les normes de Castelló. Venim a Castelló, on el 1932 van acordar-se les normes per fer una afirmació enèrgica, ferma, convençuda de la nostra fidelitat a la llengua que parlem i a la nostra voluntat de restaurar-la en la seva plena normalitat cívica a tots els nivells. Venim a Castelló el 1982 a ratificar el sentit unitari d'irreductible catalanitat que inspirà les normes. Venim a Castelló a proclamar en veu ben alta que contra les maniobres hostils al nostre idioma que hi ha en marxa, el poble valencià conscient alçarà la resistència més decidida i més clara. Passada la primera etapa de la Renaixença, que al País Valencià va ser particularment vacil·lant i confusa, s'imposà la necessitat urgent d'arribar almenys a una unificació ortogràfica. Era el primer pas a donar-ho. I aquesta ortografia única ja ens venia donada. Era la de Pompeu Fabra, era la de l'Institut d'Estudis Catalans. Només calia adaptar-la a unes poques i provisionals matisacions de la fonètica local. I ni tan sols això, perquè ja Fabra les tenia en compte. I al llarg dels últims 50 anys, amb les peripècies de repressió interferides, les normes de Castelló havien estat acceptades per les noves generacions i són les que avui accepten poetes i novel·listes, erudits i geògrafs, economistes i sociòlegs de punta a punta del País Valencià catalanoparlant. Ningú no les havia posades en dubte. I ara, per fi, hi havia l'ocasió de donar el segon pas, el de l'escola, el de l'administració, tots els altres. Algú, amb unes intencions que no qualificaré, va inventar-se una dissidència que ha estat acollida i fomentada per alguns grups polítics que mai no s'havien distingit per la seva adhesió a la llengua dels valencians, ni ara tampoc. S'ha desencadenat una campanya a València contra les normes de Castelló, o sigui, contra la normalització del valencià. Em preocupa perquè des d'una determinada conselleria preautonòmica, acreditadament antivalenciana des del punt de vista lingüístic, han sembrat el desconcert entre la gent i allò que amb la caiguda de la dictadura podia haver estat un ampli moviment de recuperació idiomàtica ha estat frenat. D'una banda hi ha els continuadors de les normes, de l'altra els defensors d'un valencià dialectal que en última instància el que volen és que el valencià desaparega inclús com a dialecte. I havia dit que l'incident
no arriba a ser fatal. No em sembla que siga fatal, perquè la majoria dels valencians que volen la viabilitat cooficial de la seva llengua tenen les idees clares i per a ells les normes de Castelló signifiquen un símbol i una tradició a què no podem renunciar. Signifiquen, sobretot, la unitat de la llengua catalana, la que parlem des de Vinaròs a Elx. Així, el que ha de quedar clar és que el valencià, el català que parlem al País Valencià, és encara una llengua postergada, o pitjor, perseguida. Ens la volen acorralar al reducte folclòric i no, així hem acudit a manifestar-nos per la unitat de la llengua, per la supervivència de la llengua, pels drets de la llengua. És evident que l'ofensiva contra la nostra llengua prové d'uns determinats partits. Pot ser no a Castelló, però sí a València, i no sé què pot passar a Alacant. En això hi ha reminiscències de centralisme, d'un centralisme local que justament hauria de ser tot el contrari. Com que la major part dels ací presents provenim de les diverses i inharmòniques comarques del País Valencià o de la mateixa València, però amb una concepció diàfana de la totalitat del país, hem de tenir-ho ben present. Els que no som de València, siga reino o regió, també som valencians i no ens resignem a sotmetre'ns a unes oligarquies apinyades en un municipi per més poderoses que siguen. Aquestes oligarquies de València ens han disgregat a través del seu provincialisme i nosaltres volem ser novament tots valencians, tan valencians els uns com els altres i no els uns més que els altres. I una llengua que és valenciana i del Principat i de les Illes. La mateixa. No és únicament la llengua que hi ha en joc. Hi ha el concepte de País Valencià. Nosaltres, així, ens fem eco de la resolució unitària de 1932 i la continuem contra el cantonalisme dialectal que ens divideix els mateixos valencians, contra els que no volen que siguem valencians i de Morella a Guardamar contra la imposició del castellà, el record de les normes de Castelló. És una límpida evidència. Fa 50 anys que van ser concordades i generalment acatades. A través d'elles hem entrat en la normalitat. Bo és que ara vosaltres i jo, escriptors i lectors, mestres i alumnes, sabuts i poble, ho reconeguem i que reconeguem que no hi ha altra eixida possible. Personalment crec que no tot és una qüestió de divergència d'ortografies. En realitat, o ens recobrem en la nostra unitat o serem destruïts com a poble. O ara o mai.